Arribava el diputat senyor Castejón, diputat per la nostra comarca, acompanyat d'un conseller i de l'alcalde de la ciutat, en la que mostraven aquelles promeses que diuen que apareixien en els pressupostos de la Generalitat. Tots recordareu, en el 2011, esta famosa fotografia en el senyor José Císcar, en aquells moments conseller d'Educació, que anunciava, estic parlant de desembre del 2011, l'inici de la construcció del col·legi Jaume I. En aquell moment, des del grup socialista, vam dir que anàvem a recolzar en força la construcció d'aquest col·legi, i recordarà tota la ciutadania que vam fer una aposta. Des de la meva persona vaig dir que si no es construïa en el 2012, que dimitisqués el senyor Castejón, el senyor Juan, i jo els acompanyaria si és que presentaven la dimissió. Estem parlant de desembre del 2011. I la contestació del Partit Popular va ser per part del portaveu del senyor Gandia, que deia que el PSOE només volia tapar la gran notícia que per a Vinaròs representa el que ha dit el conseller, que durant el pròxim any 2012 es licitarà el projecte i la construcció del Jaume I, i que serà una infraestructura educativa una realitat molt pronta gràcies al treball de l'actual equip de govern. Doncs bé, estem acabant el 2013 i una vegada més l'incompliment en el Col·legi Jaume I és més que evident. Encara és més greu que en aquests dies s'hagi anunciat l'eliminació d'una unitat escolar nova per a Vinaròs. El grup socialista va presentar immediatament, quan va aparèixer les primeres notícies de la supressió, una instància instant que se reunisqués el Consell Escolar Municipal. Perquè és període vacacional, els consells escolars dels diferents col·legis estan de vacances, i per això la conselleria anuncia aquestes males notícies en aquest moment, i fins al dia 2 de gener era possible fer al·legacions. No hem rebut cap contestació. Som desconeixedors que vagi a convocar-se aquest Consell Escolar, i la notícia és que l'any que ve Vinaròs, si no se remedia, tindrà una unitat escolar menys, les aules, per tant, amb més alumnes i menys professorat. Però repeteix que ja es veu que s'ha donat vergonya que els pressupostos de la Generalitat no porten res per a Vinaròs remarcable, i ja no s'ha fet aquesta roda de premsa que sempre se feia dient. Per què? Doncs perquè el segon centre de salut, tantes vegades promeses, no apareix en els pressupostos, com el dia del Col·legi Jaume I tampoc, o com tampoc apareix la remodelació i ampliació de l'IES José Vilaplana. I tampoc apareix res en respecte a instal·lacions portuàries que venia arrastrant-se també des de pressupostos del 2007, del 2008, del 2009, 10, 11, ja ha desaparegut absolutament tot. I finalment, com venia dient, a banda de la deuda, encara tenim pendent els 2,4 milions d'inversió del Plan Confianda, que primer anàvem per a una piscina, ara vam per a un carril lúdico deportivo, etcètera, etcètera. És a dir, uns incompliments i unes mentides que d'alguna manera algú té que responsabilitzar. Des del propi govern de la Generalitat, passant per als diputats de la nostra província, i en particular els que són residents aquí en la comarca, i finalment l'equip de govern de l'Ajuntament de Vinaròs, que ha fet seus aquests anuncis i que va passant el temps i que no se van consolidar.